La 22a Fira de Sant Antoni Abat de Benicarló durant el cap de setmana ha estat molt visitada. Ha estat, com la resta dels anys, multisectorial. A més, l'èxit ha estat possible també gràcies a l'intens treball de la Brigada d'Obres de l'Ajuntament Benicarlando i l'extraordinària feina dels majorals i majorales de la Confraria de Sant Antoni Abat, organitzadora de l'event. Els milers de visitants, tant de les comarques del nord de Castelló com del sud de Tarragona, han pogut conèixer les últimes novetats dins del sector agroalimentari, ramader i automació. Però els autèntics protagonistes de la fira han estat els animals. I és que a l'anexa del poliesportiu, exemplars de diverses espècies van captar l'atenció del públic, especialment sobretot dels més menuts, mentre els adults se van dedicar a recórrer els 30.000 metres quadrats que ocupa la fira, buscant entre més de 150 expositors una oferta tentadora entre l'ampla gamma de productes a la venda. Cal ressaltar que l'apertura de la Fira Sant Antoni Abat de Benicarló també va servir com una mena d'inauguració de l'Avinguda de Catalunya, una gran artèria d'entrada a Benicarló que recentment està remodelada. Bueno, la impressió, ja és el segon any que estic així acompanyant a l'alcalde i a tota la, bueno, a tota la gent de Benicarló, que sobretot a l'organització d'esta magnífica fira, i la impressió l'any passat va ser bona i este any pues, ja simplement és dir que ja no és bona, és boníssima. No? Jo crec que és una fira molt consolidada, una fira que unís no només el comerç, perquè també és una fira com no comercial, sinó que unís també l'agricultura i la ramaderia. Se fan moltes fires en esta província, se fan moltes fires en tota la comunitat valenciana, però és veritat que la fira de Benicarló, sent un poble llaurador com és este poble, pues encara respira molt esta tradició agrícola i ganadera tradicional que tenia aquestes fires. Jo li volia preguntar una miqueta com està la situació de l'agricultura, sobretot tenint en compte pues, que fa un parell de dies va haver una gelada considerable. Explica'ns una miqueta com està la cosa, si hi ha prevista alguna mesura en el cas de que es confirmi que poden haver grans pèrdues. Bueno, mira, jo en este fa escassament dos minuts estava parlant amb el president de l'ADO, perquè sí que bueno, tenim informació de primera mà de que hi havia, bueno, que havien baixat molt les temperatures, que havia gelat i que per tant hi havia una no tant una pèrdua en la producció, sinó en la qualitat d'aquesta producció. No, la valoració molt positiva. Una fira amb més de 150 estants i tota l'avinguda de Catalunya i els carrers adjacents, dit del pavelló també, és una satisfacció per a tots. Estrenem també un carrer nou, encara que no estigui finalitzat, i jo tinc que agrair moltíssim a la Brigada Municipal d'Obres, perquè ahir mateix, jo a les 12:30 del matí, estàvem ficant les làmpades a les mateixes faroles per a que avui estigui tot en disposició i és digne d'agrair a la Brigada Municipal. Aquest esforç d'hores, i la veritat que tot molt positiu i el treball que fa tota la cofradia, que és en definitiva qui fa el treball per a que Benicarló tingui aquesta fira, és d'agrair a aquesta gent que any tras any vagin fent que Benicarló tingui una fira com la que té en importància. Si vos t'ho diré de cor, he viscut molt emocionat per tres coses. Vaig a separar la fira en tres moments. La part religiosa, que crec que el sant mos ha fet alguna cosa per tindre aquest dia tan lluitor. La part d'Ajuntament, que ha lluitat, igual que la cofradia, perquè pugui estar tot realitzat. I la part d'expositors, que heu vist que hi ha 170 expositors, que ha quedat molt lluitor. O sigui, que no m'ho pensava, estic molt content i sé que no se pot dir triomfar, però quasi estic content del triomf que ha aconseguit. Ha dit 170 expositors, és un esforç important de la confraria en èpoques de crisi com aquesta, la fira no ha ido baixant. Sí, en altres moments pues, he dit que el que jo patia quan m'han dit de ser president era que era un any difícil, sabia que a part de la confraria me respondrien tots els majorals, sabia que l'Ajuntament me respondria, però el moment econòmic no era estar a les nostres mans. Claro, quan van sortir a posar propaganda, a buscar expositors i tots mos diuen que sí, com l'any passat, mos han vist pues, sorpresos tots, que la gent ha vingut a la fira i ha estat igual que tots els anys, o sigui, que no hi ha hagut problema. Per la cofradia ningú ha dudat de col·laborar o no col·laborar, o sigui, tots ho diuen molt clar de col·laborar. Suposo que este matí, a primera hora, quan plovia, us heu plantejat moltes coses, no?
plantejar no, tampoc perquè no podien fer res. La veritat que no mos deixava ningú. Ha mirat tots els majorals tota la setmana en los partes, per la ràdio, per la tele, per internet, a veure el dissabte, a veure el dissabte, però això no mos... Jo crec, ho torno a dir, o sea, que el mossèn he parat de sapatir a les 8 en ell, i diu, m'ha costat, diu, però al final ho he aconseguit. Algo ara ho he fet. Sense veure importància de la fira, crec que tots nosaltres i tots vosaltres estem esperant el dia de Sant Antoni, que enguany podem lluitar i podem lluir una festa de les millors per dos sentits, o per, bueno, per, jo diria per tres. Personalment, una és perquè sóc fill de president, la dama és filla de majoral, i a part l'homenatge fa 50 anys que està dins de la cosa, que ha sigut majoral. Hi ha tres elements que donen la virtut d'eixa per saber d'on venim, on volem arribar i qui som. O sigui que realment la veritat que la festa de Sant Antoni no vos puc dir res més perquè tots sabeu el que és, coquetes, la volta a carro, l'OES, o sigui, especial, crec que especial. És la meva festa, és la que he viscut des de menudeta i la que més ganes tenia de que arribara avui, saps? Però me penso que avui l'he viscut amb una emoció, però el dia de set encara serà més.